Al cor de la ciutat arribava el capítol 1014 el passat 10 de juliol i penjava el cartell de tancat per vacances des del Teatre Nacional de Catalunya. Tot un embolcall de luxe per acomiadar la sèrie més longeva de TV3, amb més de 700.000 espectadors la darrera temporada, ha encapçalat els índexs d'audiència a l'hora de la sobretaula i ha comptat amb més de 1.200 actors, 57 decorats fixos i un miler de guions. 5 anys de cor de la ciutat i 10 anys de TNC, 10 anys de Teatre Nacional. Però la nit del cor també desprenia un regust amarg, no tan sols pels espectadors que van quedar fora, sinó pel canvi de línia argumental que ha suposat l'acomiadament de gairebé tot el repartiment. La nova temporada només comptarà amb els Peris, que per motius econòmics s'han de vendre al bar i marxar cap a Hostafrancs. Així que a partir de setembre l'audiència s'haurà de familiaritzar amb nous espais, l'estació de Sants, el Parc de l'Espanya Industrial o el Casinet. A escenaris complirà un nou repartiment. Àlex Casanovas, Joan Massot-Kleiner, Amparo Moreno i Mercè Lleixà donaran vida a alguns dels nous personatges.